Natal també. Ai, gràcies. Quina visita. Ai, Raquel. Feia temps que no reia tant. Ai, sí, però vols dir que tot ha de veure una tragintònic? Estic molt bé. És l'últim. No t'ho creus ni tu. Que sí. Oh, mira, pobra. He passat, no? Ai, pobra, tio, l'has deixat acollonit. Però ara no et ratllis, eh? Hem vingut a passar-nos-ho bé. Va, anem a ballar, anem a ballar, anem a ballar. Un moment, un moment, un moment. Hola, Emili. Perdona'm tu a mi. Que jo vull continuar sent la teva amiga, eh? Que t'estimo molt. Em perdones? Perdona'm? M'encanta aquesta cançó, l'he de ballar, l'he de ballar, l'he de ballar. Ja vinc, ja vinc, ja vinc, ja porti el tritoni. T'ajudo? Què ets, guapo Salvador? No crec que et fas falta. Vaig a ballar amb les meves amigues. Puc venir amb tu? Som-hi? Sílvia, al llit, que si no demà farà mal tot. Ai, vinga, amunt. Ai, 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 oh, oh.